La terra dels babaus. Hi havia un pare molt pobre que tenia tres fills i no sabia amb què mantenir-los ni què donar-los per dot el dia que ell es morís. Un dia els va cridar i els va dir: «Fills meus, ja veieu que no tinc diners per mantenir-vos ni res per donar-vos per dot. Us no haureu d'anar pel món a buscar aventura. A tots tres us daré una cosa o altra perquè tingueu un record de mi. I si us en sabeu valer i si sou prou eixerits, amb aquestes coses podreu arribar a ser rics. Us donaré el gall, el gat i els clamàstecs, i Déu us do sort i ventura». A cada un li va donar una de les tres coses que els havia promès. Els va fer un petó i els va acompanyar a la porta. Els tres minyons es van quedar tots amoïnats pensant què n'havien de fer d'aquelles tres ximpleries que els havia donat per dot, però cada un d'ells s'ho va carregar a coll i se'n va anar cadascú pel seu costat. El germà gran, amb el seu gall, va fer cap a una terra molt estranya. Se'n va anar a l'hostal i va demanar si li podrien donar sopar. Li van dir que sí, però que s'afanyés perquè se n'havien d'anar a la penitència, i ell no va entendre pas què volia dir allò, però es va seure a taula i es va posar a sopar. A mig sopar va sentir un gran soroll de gent que passava pel carrer arrossegant cadenes, plorant i gemegant. Tot estranyat, va treure el cap per la finestra i va veure que tothom anava vestit de negre arrossegant cadenes, les dones escabellades i estirant-se els cabells, i que tothom plorava i gemegava. Va pensar que devia haver passat una gran desgràcia i ho va preguntar a l'hostaler, que també sortia amb tota la gent de l'hostal portant tots una cadena al coll, fent el petarrell i somicant. L'hostaler, sense gairebé poder parlar, li va dir: «Hem d'anar a fer la penitència perquè demà surti el sol, perquè si no sortia, pobrets de nosaltres, tots ens moriríem». Cada nit, havent sopat, tota la gent d'aquest poble, carregada de cadenes i cilicis, anem en aquesta muntanya que hi ha als afores, a demanar plorant el sol que surti, perquè si no sortia, pobres de nosaltres, com ho faríem?». Quan el foraster va sentir això, va creure que havia arribat a la terra dels ximples i va dir a l'hostaler: «A la meva terra no ho fem pas així perquè surti el sol. Tenim unes bestioles que el criden, i apenas l'han cridat, el sol surt de seguida perquè diuen que aquesta bèstia és el seu pare, i de la mateixa manera que quan vos crideu els vostres fills es lleven, quan ell crida el sol surt de seguida». L'hostaler es va quedar parat, no s'ho volia pas creure, i li va preguntar quina mena de bèstia era. El minyó li va ensenyar el gall, i que si volia podia fer la prova. Que sortís al carrer i digués a tothom que no fessin la processó i que no anessin a dir al sol que sortís, que ja veuria com quan fora hora aquella bèstia cridaria i el sol sortiria. I es va comprometre a deixar-se matar si els enganyava. L'hostaler va fer córrer la veu per tot el poble i tot eren dites i més dites, que si farem, que si direm, que si ens el creurem, que si no ens l'escoltarem... Però després de molt parlar i de molt enraonar, van decidir no fer la processó. El batlle, el jutge, el metge, el mestre i tots els savis van fer cap a l'hostal per veure aquella bèstia, que mai no n'havien vist cap que s'hi assemblés i no tenien prou ulls per mirar-la. Al cap d'una estona, de la mitjanit, el gall va cantar: «Quic-quiric-quic! Quic-quiric-quic!». Tota aquella colla de beneits es van espantar i tots estaven amb l'ai al cor de si el sol sortiria o no, i heus aquí que al cap d'una estona va venir la llevadora, que era facciosa, tot cridant: «Senyor batlle, senyor batlle, ja surt el sol, ja surt el sol!». Aquella colla de beneits no se'n sabien avenir i de seguida van dir al foraster que, costés el que costés, els havia de vendre aquella bèstia. El minyó els va dir que no ho volia fer, però no sabia pas on trobar-ne una altra. Es va fer pregar molt, però a l'últim li van donar un sac de diner tan regrós que una mula no el podia portar. El noi, més content que unes pasques, va fer cap a casa seva, més ric que riquíssim. El germà mitjà va fer cap a una altra terra de tanoques. Així que hi va arribar, va comprendre que hi passava un gran trasbals. Una gran gentada pel carrer, tothom armat fins a les dents, amb bastons, escopetes, ganivets, sabres, punyals, escombres, i els uns deien: «Sembla que és cap aquí!». I els altres: «L'he vist passar cap allà! Em sembla que s'ha posat en un forat! A mi em sembla que ja n'ha sortit!». I tots ells, d'allò més espantats, tremolaven com la fulla a l'arbre. El millor va preguntar què passava, i un home molt vell, que era el més savi del poble, li ho va explicar: «Ha passat per aquest poble un pobre de mala sort amb un sacot al coll i ens ha portat una mena de bestiota, que crec que en diuen ratolí, que hem sentit a dir que tot ho rosega i tot s'ho menja. I vegeu quina desgràcia fora si es menjava l'església, si rosegava el senyor batlle, si es menjava el campanar. Tot el poble s'ha posat en moviment per veure si l'atrapava,
Però com que és tan petit, per tot arreu es fica i corre més que nosaltres, que de tan espantats no sabem ni què ens en fem. Quan el minyó va sentir això, s'hi va fer un tip de riure i va dir a aquell vellet: «Jo porto un animaló que, si voleu, en menys d'un quart l'agafarà i se'l menjarà i us deixarà tranquils». «Que això no pot ser! Vos ens voleu enganyar! Però si això fos veritat, tornaríeu la felicitat d'aquest poble i us donaríem tot el que ens demanéssiu». El foraster va deixar anar la marruixa que portava dins de la manta i que, així que ens va veure sola, va empaitar el ratolí i, en un tancar i obrir d'ull, se'l va passar davant de tot el poble, admirat i sense saber-se'n avenir. El batlle i tota la justícia de seguida van fer proposicions al foraster perquè els vengués aquell tresor de bèstia. El minyó es va fer pregar una mica, però l'últim els la va vendre per 7 bosses de diners. I podeu comptar si en va quedar de cofoi i se'n va tornar a casa saltant i ballant. El germà petit, carregat amb els clamàstecs, va fer cap a un hostal d'una terra de babaus. Quan hi va entrar, va veure que tota la gent de l'hostal anava amb els braços embenats i tots fets una calamitat. Els va preguntar si li deien dinar, i li van contestar que no n'havien pogut fer perquè tots estaven cremats de mala manera de tant aguantar l'olla, i que mentre no n'hi hagués algun que s'hagués posat bo per tornar-la a aguantar, no podien admetre cap més hoste. El foraster es va quedar tot parat, no va pas entendre el que li volien dir, però enraonant, va arribar a saber que aquella gent tan ximple no gastaven clamàstecs i que per fer coure les olles i els calders les aguantaven ells mateixos amb les mans damunt del foc i cada vegada que havien de fer un cuinat es cremaven les mans i no hi podien tornar fins que se les havien guarides. Els va dir que ell tenia una bèstia de ferro que ni menjava ni es bellugava, ni feia cap fresa ni cap nosa, que es penjava d'una cama al sostre de la llar i que amb la boca aguantava l'olla. Aquella pobra gent es van quedar tots parats i li van dir que ja els agradaria veure-la. El foraster els va dir que ja farien la prova per fer-li el dinar per ell. Van penjar els clamàstecs a la llar i l'olla a l'escarabat dels clamàstecs i el punt va bullir sense que ningú s'hagués de cremar. Aquella gent es tornaven boig d'alegria i els va semblar que aquella bèstia de ferro els podria ser la felicitat i l'aventura, i l'hostaler li va prometre una gerra de diners que tenia enterrada al celler. El foraster va fer una mica el desmenjat i es va fer pregar fins que es va deixar convèncer, i carregat amb la gerra al coll, cap a casa falta gent. Els tres germans es van trobar a casa molt contents i satisfets i van reconèixer que el seu pare havia tingut raó, perquè amb aquells 3 dots de tan poc valor havien trobat una gran ventura.